Les queixes. Vinga, ara que estem enfadats, queixem-nos nosaltres. Qui es vol començar queixant? Ui, quines ganes de queixar. Em queixo jo primer? Mira, em queixo jo primer. Trenquem amb tot. Trenquem el gel, mira, mai millor dit. Perquè jo em queixo d'aquesta frase que diu molta gent de... El fred, ara que fa fred, que va arribar ahir una ona d'aquest, un fred polar de no sé què àrtic, el fred és psicològic. Ui, quina rabieta. Mira, el fred és de tot menys psicològic, el fred és totalment físic. Però qui diu això? No sé, la gent... Ho he escoltat jo també. És una mica broma, però... A mi no tenen collons a dir-m'ho a la cara, a mi, això. Com fa fred allò de, no, que tranquil, tu pensa que fa calor, pensa que estàs al desert. Jo crec que si em diuen això me'n vaig. Sí, jo també. És que jo crec que hi ha gent, bueno, a mi hi ha gent que m'ho han dit, i és mentida, i em queixo d'això, no m'agrada. Ja està, fins aquí la meva queixa, és molt curta, eh? M'he apuntat una frase que es diu el fred psicològic, ja està. Segueixo un fred, jo, si vols. Vinga, sí? endavant. Jo també tinc Com ho fred, lliguem, Bueno, ara segur que sou els clàssics que, hòstia, és que jo tengo un màster en esto i tal. Que complicat és posar cadenes. Ui! Que complicat. M'agrada aquesta... No, bueno, clar. Sí, No, que Sí, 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 que un màster no, que sí que és complicadíssim. És impossible, home. Vaig estar a punt de morir a la carretera per culpa d'intentar Però si posar treus les allò i cadenes. dius, no sé si haig d'encadenar algú i fer-li mal i... Digue-li a una persona 20 graus sota zero posant les... I com la poses a sota? Nevant, a sota, posant les cadenes. Cau la neu, aparcat a 200 metres d'un túnel. Com ho fa? Però no és ni circular. Si no Has té de cap... pujar amb Comences a el treure gat, cadenes d'aquestes. Cal dir que hi ha les merdes... Bueno, ara Les bosses de basura. que- Sí, del condi, sí. Com les ha posat. Però clar, a mi... No aguanten gaire, A tampoc. mi no em transmeten seguretat. Val. Però és el que anava a dir. Digue-li a una persona 20 graus sota zero, nevant, a les 9 de la nit, posant cadenes. Digue-li, el fred és psicològic. Sí, t'engegarà a la merda. Sí. No, de fet, jo li diria, el que està posant les cadenes a les 9 de la nit, li diria, mira, màquina, queda't aquí, Ves caminant. fes nit al cotxe i ja està. Vali, tu es queixa't. Jo m'ho queixar de la gent que es queixa de tots els horaris del futbol. Els horaris. És a dir, ara no parlo de la gent que no li agrada el futbol, respect, sinó de la gent que li agrada el futbol i toqui l'hora que li toqui al seu equip, sempre és una merda d'horari. M'explico. Dilluns a les 9 de la nit. Hòstia, és una merda, entre setmana... Divendres és una merda, comença el cap de... Dissabte a la 1 és una merda, és l'hora de dinar. Diumenge a les 9 menys quart és una merda. No ho entenc. L'hora bona quina és? No entenc, quina és l'hora Dissabte a bona? les 6 de la tarda? La de diumenge a les 12. Però és que ja estic de ressaca. Ja és... Sí, perquè a més és aquest perfil de gent, no? Dissabte no perquè tinc ressaca, dissabte... Doncs que no juguin diumenge tu, no, que tinc no ressaca. no miris. Aquesta és la meva reacció. No puc amb aquesta gent, em costa molt. I mira que jo tinc horaris preferits, O sigui, jo, per exemple, el de diumenge a 3:45, per molt hora Champions que sigui, no m'agrada. Ui, a mi sí. No m'agrada. Dilluns a la 1 m'agrada. Dilluns a Ai, a la 1, a les 9, m'agrada. Dilluns a l'una juguen a... Qui juga? Qui ets tu? Tebas, que estàs posant... Sí. L'Espanyol, li queda un pas a ser l'Espanyol. Queda un passet per ser l'Espanyol. De fet, m'he donat compte que escolto molt l'Espanyol perquè és dilluns a les 9. Llavors sí que hi paro atenció. Es queixen molt, Espanyol, dels Els horaris de espanyols jugar es queixen dilluns. moltíssim L'Espanyol d'això. es queixa de tot. També es van queixar de que no tenien quota en aquest programa. Espanyol. En aquest? En Sí, l'hem tard? no parlem d'esports, imagina't. És veritat. I quan parlem del Barça, Sí, i Com per ha de jo. O d'esports. també. Perquè això no és esport. I de la gent que no sap quin horari és la Champions, encara? Ui, això és que... Va, Jo crec que ha sí, sortit, no. Això això. hi sortit l'any passat, va sortir. Sí, segur. però jo crec crec que que aquests sí. ja són d'abraçada, Sí. Ja són de... quina hora? Jugar a la Champions avui al Barça contra el Bayern, a quina hora? Ui, abraçada. Jo bloquejo directe. Sí. Jo abraçada. Un follow. Jo sóc d'aquests. Sí, el Jordi també. El Jordi és el que pregunta. Tens queixa, Jordi? Sí. Anàvem al fred. Ah, mira, és veritat. I és real. És una... Bueno, més que una queixa... Ho agraïm. És un prec a la vida, o sigui... Perquè hi ha- la vida. Hi ha pantalons que realment abriguin. Jo no tinc pantalons que abriguin molt. Vale. Existeixen? Estic d'acord. No, crec que els La pantalons no abriguen Sí. prou. La Tot el pana. que surti pana, al però- Decathlon. No, i per què no hi ha abrics per les cames? Mira, hi ha una cosa de la moto que es compra que a llocs on fa més fred, a Madrid, per exemple, en vaig veure molts. Bueno, aquí fot un fred, Aquí jo també, aquí aquí- arribo amb les cames vermelles a Aquí casa. també, però no n'he vist tants. Hi ha gent que es posa una mena d'això, d'abric impermeable per les cames quan va amb moto. Anar passejant pel carrer amb això és una mica, Sí, una mica complicat. No? I a Anglaterra també tenen pels braços, o sigui, hi ha la pròpia moto porta, que Sí. aleshores tu fiques els braços a dins. Clar, Sí, però i t'abriga allò a Anglaterra l'estructura. és un país civilitzat. Aquí si ho portes t'ho roben a la primera. Sí. Molta També raó, una altra opció és portar malles de sota. Sí, 14 pantalons. Clar.
Cota de malles. I llavors quan arribes a un lloc on hi ha calefacció, treure-t'ho tot. I ja està. Jo crec que s'han de fer abrics per les cames. Però és una mica incòmode de portar, no? Ha de ser. Abrics per... Pues per això dic que s'han de pensar. S'han de Algú els ha pensar. de pensar. Algun dissenyador ha de pensar. Amb un caputxa, abric que per ara les es porten. cames. Caputxa El amb Jordi Caputxa, porta- per l'escrot, pel que sigui. Exacte. El Jordi porta 2 setmanes demanant a enginyers que pensin coses per Mira, per roba. Si s'animen també que Dissenyadors, qui vulgui. Si s'animen que també inventin unes cadenes fàcils de posar, També. que no estaria Exacte, malament. això també ens tant, falta. Tant cotxe intel·ligent i tanta merda. Exacte. Segur que ens falta gent- Tant Bluetooth i Wi-Fi al cotxe, bueno. No, es que te aparco fácil. Sí, sí. pues ponte las cadenas también, ya que estás. Uy, sí, Tesla, sí, venga, ponte las cadenas. Trobo que últimament hi ha massa penya programant coses amb el PC, realitat virtual, con el mòbil me cago encima, però a les coses de la vida real, com passar fred o anar amb el cotxe És als veritat. Alps, perquè anem als Alps tots, Sí. i anar amb les cadenes, què Allà aneu la passa? setmana que ve, tots? Bueno, Tothom- tots volia jo dir vaig- l'Àlex No. i el Jordi. Sí. Farem un especial, farem un reportatge. Home, graveu especial, alguna anem cosa, encara. clar. Alguna cosa gravarem. Molt bé. Gravarem alguna cosa, quan siguin les 6 del matí. Vale. Busta va queixat. Sí, em queixo jo. Aviam, per coses de la vida totalment legals i etc. L'altre dia vaig coincidir amb nens petits i... Els volies fer somriure? Estaves a la convenció dels Jocs de Taula? No. Vaig coincidir amb nens petits. I... Petits de quina edat? Petits, estem parlant? estic dient 5 anys. 5-4 Vale, anys, petits, petits, de veritat. I em van dir, mira què sabem fer! I van venir 3. I vam començar a cantar alguna que jo no havia escoltat mai, després comentant-ho, diguéssim, fora d'aquest àmbit, es veu que és conegut. Van començar a fer la típica cançó aquesta de que es piquen amb les mans, etc. I van començar a cantar una cançó que és que em va patar el cervell, o sigui, absolutament em va rebentar la olla, Ah, el que joc puguin és cantar aquest, això, sí, de picar. I van començar a cantar, ho faig una mica amb el to que feien, deia Don Federico mató a su mujer, le hizo picadillo y la hizo a la sartén. La gente que pasaba olía carne asada, era la mujer de Don Federico. I després comença, Don Federico perdió su cartera para casarse con una costurera. Bueno, aquí ja no m'interessa perquè el Don Federico... Sí. D'acord, sí, el general encara. Però, o sigui, és que el Don Federico acaba d'assassinar la seva dona, I ja està pensant l'ha en- fet a en trossets, casar-se. l'ha posat una sartén, Sí, sí. la sartén aquesta feia olor a pinyon des de fora, Sí, a parrilla. i quin segle estem? 28? No, és greu. 21. O sigui, és al·lucinant, tio. I pues que em va patar el cap, que vaig anar en plan als pares, en plan, tios, els vostres fills acaben de rebentar, o sigui, una nena a pinyon i l'han posat a la sartén. Ja, Sí, ja. no la coneixies? no sé, No, potser... i Ah, sí, era sí. feliç, no? Bueno, jo ja tinc la ment prou perversa com perquè algú m'ensenyi aquesta puta merda quan jo tenia 4 anys. Imagina't com hagués sortit jo. Però O espero, sigui- espero que nens de 4 o 5 anys encara no sàpiguen què vol dir. Home, tio, però Tot i en que- sèrio, tot i Jo que crec és que greu passa que us- això. Jo la crec gent la que- coneixia. O sigui, el Litus sabia d'aquesta Sí, sí, cançó. jo- Tu també, a l'existència. l'escola on anàvem el Litus i jo es cantava. Sortien aquestes coses. Sí, sí, sí. Hòstia, I realment a no la m'he meva adonat no. del que deia fins més endavant. Hòstia, però em sembla, us ho juro bé, em sembla molt bèstia. Ho és. És com la fort, bolangera. És molt que Són, així. Sí, totes les cançons així. Bueno, no sé La si és la bolangera s'acaba bolangera. tirant des d'un Vale, primer sí, pis sí. perquè és lletja. S'ha mirat en el Sí, mirall. jo, Sí, jo, d'acord, jo cantava bueno. coses... Bueno, he de dir que el Litus va ser la seva generació va ser mestre per la meva generació, que cantava unes animalades Quina por. Però això té a una l'autocar història. que feia- O sigui, que- aquestes nenes et dic que feien el joc de mans entre 3, O sigui, no era una davant l'altra, sinó que ho feien entre 3, d'aquí Michael Jackson, o sigui, Ja, flipava. que rius de Bruno Mars. Mentre cantaven com picaven una dona. Bueno, no sé, queixa, totalment. No li ensenyeu Sí. això als vostres fills. No. O sigui, no sé, ensenyeu-lo abans les merdes que juga al Litus, jo què sé, Sí, saps? mira. Però això no. O sigui, això... Que són Sí! lluites, Sí, no! són lluites però de soft combat i tal, que no fan exacte, mal. són més soft. Sí. Sí, més. Don Federico. I després s'enganxa, perquè ahir el vaig estar buscant i tot me'n el vaig dia. de dormir pensant en assassinar i fer una paella, un kebab. Jo què sé, tio. Així no. Guai. Vaya masclisme. En fi, fins aquí les queixes.